La radiofreqüència de miomes consisteix en un tractament mínimament invasiu pels miomes uterins, que és una malaltia benigna de l'úter, amb una altíssima prevalença. Realment el que fem és aplicar una corrent elèctrica i fa com una necrosi coagulativa dels miomes i es fa via transvaginal. A més, la pacient pot estar sedada, d'acord? És una sedació superficial amb una estança mínima a l'hospital d'unes 2-4 hores i una recuperació excel·lent. I a les dues regles ja comencen a notar que tenen millores en quant sobretot al sagnament estrobal abundant i tenen aquesta recuperació tan fàcil i tan ràpida. El que aconseguim amb la radiofreqüència aplicant aquesta energia és reduir el volum, el que es coneix com una necrosi coagulativa, el que fa és reduir el volum d'aquest mioma fins a un 60% aproximadament, i amb això aconseguim millorar els símptomes en un 90% de les pacients.